Qui era Gregorio Molina? Pues, no, Gregorio Molina era el meu iaio matern. Jo era fill de la filla major de Gregorio Molina. Va ser un emprenedor en Banyeres, tenia una empresa de paper de fumar, entre altres coses, i quan va recalar a Xàtiva pues va fundar una paperera més industrial, més gran, una de les indústries que poc després va ser de les més importants de Xàtiva, que és la paperera de Sant Jordi. I, bueno, bàsicament és això el que puc dir d'ell, que era un iaio amant dels seus nets, amant dels seus fills. Per què estava ben avingut en el règim? La veritat és que no ho sé per què, però m'ho puc imaginar. La veritat és que tampoc sé si era un home pragmàtic que vivia segons la corrent anava, no? Què és el que permetia la vida en aquell moment o no. Jo crec que era simpatitzant del règim. El tindre un home tan important en el poble, diguem-ne, controlant el que era el poble, perquè ho controlava realment, era com un padre padroni, doncs era molt interessant per al règim, no? De fet, va aconseguir que nomenaren a l'empresa de la paperera empresa model del règim, que això què significava? Pues significava una submissió, diguem-ne, per a certes coses, però també uns avantatges de vendre fora d'Espanya i també tindre uns contactes beneficiosos per a ell en empreses del règim. Crec que significaven avantatges fiscals i avantatges a nivell de contractació de treballadors. Se va inaugurar una via de tren que des de l'estació de Xàtiva anava a l'empresa, no? Per a transportar els materials que eixien de la fàbrica fàcilment cap a la xarxa de trens normal, no? Per a poder vendre-lo fora. L'empresa estava a l'estil de moltes empreses també catalanes, pues que tenien església, tenien escola, tenien unes monges que se cuidaven del menjador i també del dispensari clínic, diguem-ne, de la botica, de la fàbrica, i un economato per a la gent que vivia, per a la gent que treballava allà. I quan va créixer més la fàbrica, va construir a la baixada del castell unes vivendes per als treballadors. Vull dir que era més bé allò del padre padroni, que acollia, diguem-ne, entre cometes, al poble, als treballadors, donava favors, suposi que demanava favors a canvi, perquè era el més poderós en aquell moment en Xàtiva. No sé si era president o jefe del sindicat vertical, que era una de les coses que el règim també ficava en el mateix sindicat a patrons i a obrers, però baix el manament del patró. Per tant, per què era del règim? No ho sé, però que era del règim era evident. Un home del règim tenia que ser bon catòlic i a més parèixer-ho. Jo crec que ell era catòlic, suposo que sí, per les coses que he viscut amb ell. De fet, va fer donacions a l'església, entre altres coses, les dues figures que n'hi ha en la col·legiata de Xàtiva, fora dels dos papes de Xàtiva. Va fundar dos confraries de Setmana Santa, que continuen encara funcionant, i no sé si era també president o membre de l'adoració nocturna, en fi, totes aquestes coses que eren visibles en el règim. Suposo que formava part, per tant, de la parafernàlia del nacionalcatolicisme i tenia el poder de
de poder denunciar, un poder especial, no com un veí qualsevol del poble, pues, si este era comunista o era socialista o montava cristos montava lío, embolics en l'empresa. Com exercia aquest poder? Jo no soc conscient perquè, a més, ningú m'ho ha contat. Ningú m'ha contat exactament què passava a la fàbrica, o sigui, és que no tinc dades per saber realment com exercia aquest poder. Si era un poder paternalista bo o no ho sé. Marcelino Laechea era un amic, no sé fins a quin punt eren amics, però eren amics. Suposa que per interès mutu era l'arquebisbe de València. Jo el conec perquè venia moltes vegades a Xàtiva, era un convidat al castell de Xàtiva, que era de Mauelo en aquell moment, i em va donar la primera comunió a mi en la capella privada del castell. Allà teníem una capelleta on se van casar meus pares i jo vaig prendre la comunió. Va ser ell personalment qui me va donar la comunió i qui va casar els meus pares, no sé si ho he dit. Vull dir que teníem una relació, diguem-ne, estreta. En fi, era part, jo m'imagino que era part també d'allò del nacionalcatolicisme, no? Les amistats tenien que ser també pròximes a l'Església. Esta més pròxima no podia ser. Abuelo tenia dos residències d'estiu, diguem-ne. Una era en Banyeres, perquè ell era de Banyeres, ell va néixer en Banyeres, i allà va comprar una finca estupenda, preciosa, recorde, amb uns pins pinyoneros altíssims, i que quan anàvem es ficaven les botes menjant pinyons. I una altra que era el castell. Clar, el que jo imagini. Quan va fer fortuna, m'imagino que per pocs diners, no serien molts, però en aquella època serien molts, però tampoc serien tants. Va comprar el castell, que era monument nacional, però propietat privada. Algo així com el Pazo de Meiràs, algo paregut. Però allò no va ser una donació del poble, sinó que ho va comprar Mauelo, l'antic propietari, que no sé qui era, no me'n recorde. Clar, això era un signe de distinció i de poderio molt gran, de l'amo del castell de Xàtiva, no? Això devia ser molt fort. I bueno, allà és on se celebraven estos banquets i acollien a l'arzobispo Laechea, acollia també cada any monges i retors que feien exercicis espirituals allà. N'hi havia un apartat no en la residència de Mauelo, sinó un poc més amunt en el castell, on tenien cel·les, tenien cuina, tenien un refectori, un menjador gran, i allà, en algun moment de l'any, anaven uns i altres a fer exercicis espirituals. Home, en la fira, Mauelo, que era el poderós del poble, per a, diguem-ne, tindre contactes en el poder de Madrid, tindre contactes i ascendència, clar, tenia el poder també d'assessorar, de dir, esta senyoreta podria ser la reina de la fira de Xàtiva, no? I eren acollits la família i la senyoreta en el castell, en algunes ocasions, no sé si en totes, però en algunes ocasions. Jo recorde un tal Elola Olaso, ministre de Cultura, no recordo exactament de què era ministre, i la filla, que a mi me pareixia una senyoreta guapíssima i distingidíssima, va ser regina de la fira un any i vam tindre sopars i dinars en el castell, en fi, i vas tractar directament en el senyor ministre i en la seva filla. Jo no sé si era general o
tampoc no recordo si era general, jo crec que sí, que era general honorífic de la Guàrdia Papal. Això va ser, m'imagine, que per la defensa del nacionalcatolicisme i com a distinció des del règim també, m'imagine que el règim també intervindria per a especificar allò de que aquesta empresa i aquest senyor eren especials, m'imagine. I suposa que pues, això, pues, l'haver fundat dos confraries, el ser un benefactor de l'Església, tot això, m'abuelo diria, pues, jo vull ser algo més que un creient i un practicant normal. Supose. Després està també lo del viatge a Roma, sí, no? Sí. Bueno, van organitzar un viatge amb tots els treballadors d'aleshores en la fàbrica, va llogar 2 o 3 autobusos, jo no sé si havia nascut quan va passar això, i venien fotos en les províncies de l'època, el diari, n'hi ha reportatges d'això, i van fer un viatge a Roma a rebre la benedicció del papa Pius XII. Ells va comprar un tratge a cada un, que després els descomptava del sou, evidentment, no era un regal, però allà que anaren, i suposo que això també intervindria a l'hora de ficar pes per a ser general honorífic de la Guàrdia Papal. Bueno, però o sea, tu, quan eres xicotet, o sea, tu fliparies, no? Tu quan estaves allí dalt del castell i dius... Sí, però jo no flipava, era lo normal. Jo vivia allí dintre. A tu li pareixia normal? Sí, jo vivia allí dintre. Jo no tenia contactes suficients en la gent, en la misèria que passava la gent. Jo vivia intern en un col·legi de jesuïtes així en València. Em vaig començar a donar compte un poquet quan vaig estar un any en Xàtiva, als 7 anys va ser un any de preparatori d'ingrés o alguna cosa així, en una escola pública. I en l'escola pública ens donaven llet dels americans i formatge, també dels americans, aquestes coses que feien els americans. Clar, en el col·legi de jesuïtes evidentment això no arribava, i tota la gent que vivia en el col·legi intern com jo pues eren de certa benestança, no? Alguns d'ells no eren rics, però bueno, els pares tenien maneres de pagar-li al xiquet el col·legi intern, que no era barat. No era gens barat. Bueno, en ma casa se parlava molt poc de la guerra, molt poc. En tot cas, algun comentari extemporani sobre els roïns que eren els comunistes i els roïns que eren els republicans, no? Però jo no tenia consciència de tot això hasta més major. I que no sé jo en aquella època si se parlava molt o poc. Recordo algunes vegades, quan ja n'hi havia televisió, evidentment, no sé quin any era, que va haver una sèrie d'incendis en les muntanyes del voltant de Xàtiva, i mon pare deia: això la culpa la tenen els comunistes, han sigut ells. I que això allò que recordes. Que sí, evidentment hi havia un sentiment de la part guanyadora, i també un sentiment de que érem privilegiats perquè érem... aleshores no era conscient de lo del bàndol, però que érem uns privilegiats, evidentment, perquè estaven afavorits per el nostre entorn, que era, evidentment, els guanyadors. Però, per exemple, ni tan sols va sentir parlar en aquesta època del bombardeig de Xàtiva? No, això me vaig enterar molt després. No.
Jo crec que les coses que podien ser, diguem-ne, roïnes per a el bon nom del règim no se parlaven. O inclús s'alabaven. No? Mon pare, en un aniversari, ens va regalar una col·lecció de discos, d'estos petits, d'estos petitets. Va anar a la botiga que abans n'hi havia, en el carrer que n'hi ha al mercat, que és un carrer comercial, i allí n'hi havia una botiga que venien electrodomèstics, discos, tocadiscos, etcètera, tot això. I li va dir al dependent, fes-me una col·lecció de discos. I mos va comprar un pick-up per a ficar música i una col·lecció de discos. I entre ells n'hi havia els dos primers discos de Raimon. Era el vent, tires la pedra, tot això. I aleshores, mon pare, que era valencianista, entre cometes, això li va fer gràcia i ho va deixar passar, no? I mos va regalar els dos discos de Raimon. I que ahir vaig començar a sentir parlar de Raimon. Jo tindria 11 anys, Per tant, jo començo a adonar-me de lo que passava en este món pràcticament als 17 anys, quan es comença a eixir d'eixe núvol familiar i d'ambient que jo vivia, i vaig començar a donar compte de la realitat. No? Es comença a llegir, comença a parlar amb certa gent que, de fora de Xàtiva, sobretot, que me dona una visió diferent de lo que jo tenia. Lo que jo tenia era una vida normal dins d'una família i jo no veia altra realitat que eixa. No era conscient. Jo comencé a manejar-me això sobre els 16-17 anys, potser una miqueta abans, en moviments, o m'acoste, no és que estiga, no? Però en moviments de cristians de base, simpatitze en TC, en totes aquestes idees un poc, diguem-ne, romàntiques del cristianisme. No tenia consciència molt bé de què era, no? Però a l'estar en jesuïtes en aquell moment de finals, quan se va acabant el règim, doncs hi ha un cert progressisme allà, i és quan es comença a tindre un cert contacte emocional amb els moviments menys nacional-catolicistes, no? més diguem-ne, progressistes, a lo millor és massa agosarat dir progressistes, però bueno, menys retrógrados, menys de dretes, més oberts, no? Pues això, lo de TC, no sé si saps el que és el moviment de TC, pues que era sobretot de gent molt jove, que se reunien en la ciutat de TC, a França, i feien convivències, i d'ahir van eixir textos i idees més progressistes dins de l'Església Catòlica. Jo estava, aleshores, molt imbuït de cert catolicisme per la costum, perquè era de la meva família i era l'ambient general, no? I a partir d'ahir, després me'n vaig a Sevilla a estudiar un any, i allà me'n vaig a la Universitat Laboral, que aleshores era en Alcalá de Guadaira, i allí sí que tinc contacte amb gent, fills de represaliats, fills d'obrers, fills de sindicalistes, que és l'única manera que tenen de poder estudiar alguna cosa. Fins a carrera tècnica, mig grau, el que és ara mig grau, no? Allí no s'arribava més, perquè l'altre estava reservat per als poderosos. Però va ser quan vas començar a caure la fàbrica, aleshores ja no teníem tants diners i
mon pare va veure una eixida possible en una carrera tècnica allà. I allà el règim d'estudis era brutal perquè els exàmens se feien lliures, o sigui, no era una universitat oficial, era lliure. Ho portaven els salesians i allà vaig començar a anar a la biblioteca i a llegir coses i a buscar coses que en ma vida havia tingut entre les mans. Sense saber com, vaig començar a llegir a Teilhard de Chardin, a Marcuse, a Marx, a Engels, que en la biblioteca n'hi havia llibres. Recordo que no vaig aprovar ni una assignatura. Ni una. Perquè l'últim trimestre me vaig dedicar a llegir. No sé si m'ha aprofitat d'algú, però a llegir i a tindre contacte amb la gent que m'envoltava, que era tan diferent de lo que jo havia viscut fins al moment. No? I allà precisament vaig ser conscient també de que existia un país diferent, una llengua diferent, que jo l'entenia però no era conscient fins a aquest moment. Fins que vaig... Allà n'hi havia valencians i ells parlaven valencià entre ells i jo no parlava valencià, encara que l'entenia. I allà vaig fer la primera meva cançó en valencià. No recorde quasi res de la cançó, però es deia Xat i va dorm. Xat i va dorm, la Vulpetres de silenci. Xat i va dorm, ja no me'n recordo de més. Però bueno, allà vaig fer la primera cançó en valencià, perquè jo ja havia fet... Bueno, jo era un melòman, sobretot de música clàssica, perquè mon pare tenia una discografia, una col·lecció discogràfica gran de música clàssica, tenia un bon aparell per escoltar música i ens feia escoltar música de xicotets i bueno, a mi se'm va quedar un poc la dèria musical aquesta i després vaig entrar també en la rondalla de los coros i danza de la secció femenina i vaig aprendre a tocar la bandúrria i quan vaig arribar allà a Sevilla ja sabia tocar un poc en la guitarra i ja cantava cançons dels Setze Jutges, alguna de Lluís Llach, el cançoneret també per permís de l'església d'un tal Conejero que era retor i perteneixia a les joventuts, al moviment de l'església progressista i tal d'aquell moment i ell tocava la guitarra amb una xica i cantava cançons de folk, de folk nord-americà, de Dylan, de Faster, de Donovan, de Peter, Paul and Mary, de Pete Seeger, i això per les lletres que cantaven també me va atraure, no? I a l'arribar a Sevilla jo ja sabia alguna cosa i vaig fer la meva primera cançó des de la ignorància més absoluta de lo que era tot lo demés, era simplement sentiment, i allà vaig fer la primera cançó, un poc parlant perquè això sí que ho notava, del pes de les pedres de silenci que n'hi havia en Xàtiva. Jo estava a la universitat i de repente se m'ocorrís una locura. I per què no organitze un concert de Raimon en Xàtiva? Sense saber com se feia, sense tindre ni idea. Però jo volia fer alguna cosa. I bueno, vaig intentar-ho, però vaig fer per triplicat còpies de les cançons, les vaig passar per censura i tal i qual. I quan va arribar el moment de demanar un permís a l'autoritat competente, me cridaron a comisaría a preguntar quines relacions tenia jo con los comunistas. Aleshores era, encara que ja estava en la universitat, era molt innocent, no tenia ni idea de totes les coses, no? De què passava.
i em va pegar un susto gran, no? Hòstia, anar a comissaria i que me preguntaren quines relacions tenia jo amb els comunistes, després de tot el que havia sentit dels comunistes i tal i qual. Però bueno, com era net de Gregorio Molina, en donar la meva paraula de que no tenia ninguna relació amb els comunistes me van deixar estar, però van denegar el permís, evidentment. No se va poder fer. Clar, i és quan te vas donar compte que hi havia també igual? Home, ja era conscient. Ja eres conscient, però clar, no sabia jo que Raimon tenia aquestes connotacions de comunista, ni el que significava el demanar un permís per a fer un concert de Raimon. No sé fins on arribava la meva consciència. Possiblement, si haguera sabut què collons volia dir això, a lo millor m'ho haguera pensat 5 vegades, o haguera demanat ajuda a gent que sí sabia i que jo pues, no tenia ni idea. Quan jo vaig començar ja a manejar-me un poquet més dins del món polític clandestí, entre cometes, doncs sí, vaig assabentar que n'hi havia l'ML i el FRAP, i sabia que n'hi havia una facció, un grup del FRAP en Xàtiva. I jo estava en l'MC, bueno, no vaig arribar a ser militant, era simpatitzant, però bueno, vaig estudiar, vaig fer moltes sessions de polítiques amb un educador, diguem-ne entre cometes, que ens feia llegir coses, i jo vaig estar en el final de l'MCE, que va passar a ser MCPB, no? I que en principi diguem-ne no eren especialment nacionalistes, però després eren clarament nacionalistes. Una de les preguntes que me fas és que si eren fusteriats. Jo supose que tenien... O sigui, és que part del pas a dir-se MCPB no sols va passar en València, va passar en molts llocs. O sigui, l'MC va ser d'una organització centralista, va esdevindre una organització més federativa, i jo supose que algo de fusterianisme estudiaren la gent que dirigia l'MCPB. Carles Dols jo crec que era un seguidor de Fuster. Però clarament fusterià, doncs no ho sé. És que no sé si tot lo de Fuster jo ho firmaria al 100%, tampoc. Vull dir que n'hi ha coses del Fuster que vistes en perspectiva, pues, jo discutiria. Bàsicament, el Fuster sí que ens va donar unes ferramentes de pensar i d'organitzar, de possibilitat d'organitzar el país, i sobretot de pensar sobre el país molt fermes i molt interessants. Però bueno, no tot. Sí, no, però sí que s'havia rebut una influència continua. Sí, no, i segur que havien llegit i estudiat a Fuster. Quina opinió tenies tu de lo del FRAP? De lo del FRAP? Home, aleshores teníem una visió dels demés sempre molt negativa. Vull dir que nosaltres teníem la veritat, però això ens passava a tots. Nosaltres teníem la veritat i ells estaven equivocats. Però per a ells els de l'MC érem quasi revisionistes, i per a nosaltres els del FRAP eren uns romàntics revolucionaris fora d'òrbita. Eren allò de la enfermedad del izquierdismo, infantil del izquierdismo, crec que era de Lenin el text. Esto era. Vull dir que els veiem, simpatitzàvem perquè eren lluitadors i molt radicals i molt valents, moltes vegades, contra el franquisme i contra el règim, però
Així com consideraven els del Partit Comunista, nosaltres es consideraven revisionistes i ja no tenien la puresa revolucionària. En fi, aquestes coses que passen. L'any que se va inaugurar, que se va fer el primer festival, jo vaig cantar com a cantautor, però jo vaig començar com a cantautor. Home, jo trobo amb moltíssima importància com tantes coses que se van fer en aquell moment, no? Com l'aplec de Sueca, no? Com, tantes coses que se feien en aquell moment, que tenien importància de retrobament d'un espai democràtic més lliure, de reivindicació del nostre sentiment com a poble, que no sabíem molt bé el que era, la gent encara... Però tot allò unia unes voluntats i un sentiment, jo crec que llargament amagat, llargament soterrat baix el silenci del franquisme, i que moltes vegades no era conscient, però allò permetia a moltíssima gent retrobar-se amb un sentiment soterrat, sentiment de llibertat, de pertenença a un país, a una terra, de dir, tenim cultura pròpia, tenim a Síria una cosa que no és el que mos han venut i existeix, no? I dignificar la pròpia visió de la vida en este país amb la cultura, moltes vegades incipient, moltes vegades com tot el que comença, no? Però amb un valor cívic i de reivindicació nacional, entre cometes, de reivindicació de la nostra vida i de la nostra cultura, molt important, i d'agrupar a gent, no? Agrupar a gent al voltant de tot això. Trobo que ha sigut molt important en Xàtiva. Jo crec que Xàtiva, en certs sectors de Xàtiva, a partir del Festival de la Música, abans d'això era una cosa i després del festival, els festivals estos de música eren una altra. Trobo que sí. No sé quanta importància sociològica té això, però segur que la té. I què te pareixia Aplec? Jo trobo que era interessant. D'ahir conec jo el Joan Jimeno i tot el que va passar també en Xàtiva, en part Aplec té la culpa, perquè Aplec va organitzar també festivals i va fer molta feina, els d'Aplec van fer molta feina allí en Xàtiva, no? Jo de vegades col·laborava amb ells i tocava en algun concertet que organitzaven. Entre tocar a soles, que jo vaig començar com a cantautor, i tocar pues, en algunes coses en Aplec i tal, era molt divertit. Jo m'ho passava molt bé. M'ho passava molt bé tocant en Aplec. D'aprenent coses, ensenyant-los coses. Recorde que Emili Vera me va ensenyar a acompanyar d'una manera molt bonica una cançó del llac, molt bonica. Jo arribo a València i es comença a sovintejar el Miquelet, que feien unes nits de teatre, unes nits de jazz i unes nits de cançó i de folk. Allí conec a Vicent Torrent i el grup de València Folk, que ell va fundar amb molta gent, entre altres el Tico Balanzá i el seu germà Bustamante, no el Bustamante de ara de l'Operació Triunfo. Bustamante cantautor i molta més gent. I com que jo venia també de conèixer la música folk nord-americana gràcies al retorn aquell que t'he dit abans, me va interessar molt i va haver un moment en què el Vicent Torrent pensava que n'hi hauria que superar lo de l'equip de folk, que era un poc informal i era allò de todos contra el fuego, saps? Allò i Miquel Gil, que era cantautor en aquell moment també, Vicent i jo pues, anàvem buscant-nos quan cantàvem. I va arribar un moment en què vam decidir pues, per què no fem alguna cosa per a superar el que fem cada un, que és el que és, i llavors intentem fer alguna cosa de millor qualitat, en un tal més professional, entre cometes.
pues jo tenia 23 anys. En el 75? 22, 23, sí. No, 74, en el 74. I vam decidir pues, muntar un grup que fèiem de tot. Fèiem folk de Nord-Amèrica, algo dels Etxatxutxes, alguna cosa nostra, i ahí comença. I en un moment determinat ens interessava molt més investigar la música tradicional i fer algo en eixa vessant, i diguem-ne que el primer disco ja va ser algo d'això, però n'hi havia cançons que no eren tradicionals, que no tenien el caire tradicional, però entre el primer disc i el segon va haver discussions i converses llargues sobre què és el que convenia, què és el que voldríem, què és el que ens agradaria fer, i decidirem que fer una cosa que ara s'ha acunyat com riproposta o neotradicional. Jo vaig començar en el tall abans de deixar-me medicina. I aleshores va haver un moment en què me vaig trobar en què, hòstia, la medicina, per a dedicar-se a la medicina hi ha que estudiar molt tota la vida, si vols ser un metge honrat. No sé si m'agrada tant com tot això. I jo ja es començava a guanyar dinerets, a guanyar algo de dinerets en el tall. Res, una misèria. Però allò de que els diners que m'enviaven de casa pues, ja no eren necessaris. I li vaig dir a mon pare, ja no cal que envieu diners, que jo guanye per ací i tal i qual. I a mon pare al principi li va parèixer graciós que me dedicara a això. Hasta que vaig dir que no volia estudiar medicina, perquè realment me vaig assustar d'allò de dir, hòstia, no m'agrada tant la medicina com per això, N'hi ha que dedicar-se a fons tota la vida si vol ser un metge honest. I al fi i al cap vaig pensar, si m'equivoco en una nota, no mate a ningú. Bueno, és un poc frívol el que he dit, però també va pesar això, no? Això, si m'equivoque, pues bueno, també podria ser part d'inconsciència de la joventut, de dir, pues, soc jove i ja veurem el que faig en la vida. En aquell moment, el tall donava, no per a viure, però bueno, per a viure com a estudiant. I era interessant i molt emotiu i molt engrescador el que fèiem en el tall. I tot el que suposava d'aprenentatge també, perquè jo he d'après a estimar el país i a conèixer-lo en part gràcies al tall. Me va donar possibilitat de conèixer a gent, de llegir literatura sobre i assajos sobre el País Valencià, conèixer a la gent, conèixer la música, conèixer les costums. I això era realment, en aquell moment per a mi, molt apassionant. I me dedicava moltes hores d'estudi musical també. Va arribar un moment que estudiava 8 hores diàries els diferents instruments que tocava en el tall. I això m'impedia també continuar d'una manera, perquè m'interessava més esta vessant del tall que la medicina. Si estaven detinguts per a replegar diners per a mantindre caixes de resistència, també per a finançar els advocats, si n'hi havia judicis, i per a financiar alguna organització sindical. Però sempre en l'aspecte com a caixa de resistència en algunes coses. Però això se vos dia, vosaltres, vull dir, quan hi havia casos d'estos, més o menys sabíeu, sí, i vos ho dien i vosaltres col·laboreu. Sí, clar, se col·laborava. Com col·laboràvem també per a financiar associacions de veïns, pel moviment del Saler nosaltres col·laboràrem, i per el Lli del Túria també, i eren plataformes multidisciplinaris, diguem-ne, entre cometes, no? Allí n'hi havia de tot, n'hi havia sindicals, n'hi havia associacions de veïns, n'hi havia partits polítics, etcètera.
no ens imposaven res, volíem fer això. Podem parlar de la transició. La transició ara vist en perspectiva, jo crec que dona la raó a gent que pensàvem, sense massa bases alguns, com jo, que allò no era realment un pas cap a un règim realment democràtic. Per moltes raons que aleshores jo ja comprenia, i que jo crec que sí que és de veres, perquè la llei d'amnistia que ja s'estava preparant per als crims del franquisme, no n'hi havia depuració de les forces de seguretat de l'Estat, ni en l'exèrcit tampoc. Una sèrie de coses que ens indicaven que allò no anava a ser una transició democràtica realment. Evidentment, les forces que pressionaven perquè això fora així, que no fora realment democràtic, sinó que siguera una transició suau del règim cap a algo més vendible a nivell internacional, eren molt fortes. Estava l'exèrcit darrere, com poc després se va veure en el cop d'estat l'intent de cop d'estat de Tejero, però també en com lligaven la monarquia com a hereu del franquisme, encara que després s'ha volgut tapar. Tot això jo crec que donava la raó a la gent que no veia allò com una transició realment democràtica. Per altra banda, jo sempre he pensat que quina crueltat continuar lluitant, m'estic referint al Partit Comunista, en la clandestinitat, amb presos, molts presos en aquell moment del PC, encara en les presons, molta gent condemnada a viure d'una manera miserable, proscrits laboralment i vivencialment perquè perteneixien a un partit il·legal. En la tessitura de dir quants anys més tindrem que tindre aquesta gent en les presons. També n'hi havia dels que no eren del Partit Comunista, també n'hi havia del FRAP, també n'hi havia de l'EML, també n'hi havia de la Lliga, però qui havia sostès realment la lluita antifranquista durant el franquisme, bàsicament era el PC, el Partit Comunista. Clar, jo no me sent en dret ara a dir al PC que ens va trair. Trobo que no era el camí adequat, però això, aquesta qüestió dels presos i dels exiliats, n'hi havia que tindre-ho en compte. Per tant, no tinc una opinió clara. O sigui, que realment la transició no era democràtica s'ha demostrat i s'està demostrant ara cada dia, no? Que les lleis i els poders judicials i els poders en l'exèrcit, que encara que ha passat molt de temps continua estant ahí. La fortuna de molts hereus del franquisme venen del saqueig de la guerra i això tampoc s'ha depurat. I que tot això no s'ha fet, per tant, no estem en un règim realment democràtic. No sé si era el tercer, el quart disco del tall, no ho sé. Ara, vaig viure en una emotivitat molt gran perquè aleshores vaig llegir sobre Xàtiva, ell havia llegit alguna cosa sobre els germanats i vaig començar a conèixer, encara que no profundament, però sí per damunt la història del nostre país i la història de Xàtiva, cremada, saquejada i humiliada per els Borbons d'una manera brutal. I clar, estar
creant quan el Malve d'Almansa i parlar de Xàtiva realment va ser molt emotiu, no? Impactant per a mi des de dos vessants, des de creador i des d'espectador també, no? Perquè clar, tot allò me venia com a la gran majoria de la gent del país ens venia de nou, no sabíem pràcticament res la majoria, no? Jo entre ells, jo me contava entre ells, no? Ningú, com diu no s'ensenyava o no s'ensenya a les escoles com van esclafar un país, no? Realment tot això s'amagava, no? Com ho va viure la gent? Què vos diuen en aquesta època? Jo sé què ha quedat de tot això, no? I tot això ha quedat una memòria que ja no s'oblidarà, jo crec que ja no s'oblidarà, per lo que m'indica, perquè en el moment que ho vius no te dones compte, no? Jo crec que va ser una fita molt important a nivell sociològic, no? en el país, no? De repente descobrir per mitjà de cançons, a més, pròximes musicalment, que no eren estranyes musicalment, que era una de les nostres històries, també era fer música a partir de la música tradicional. Clar, en melodies reconeixibles, ambients reconeixibles musicals, no? Familiars, i descobrir la història d'una manera que jo trobo que és de mestres, no? per el Vicent Torrent, que jo crec que és un mestre a l'hora d'escriure poesia per a cantar. Clar, jo crec que va ser impactant per a la gent. Jo crec que encara és impactant per a la gent que se pren la molèstia de sentir el disco de Quan el Malve d'Almansa, no? És una obra redona, no? En molts sentits és una obra redona. Vicent Torrent una vegada la va fer, va dir, però com és possible que aquesta cançó no l'hagi fet ningú abans? Pues, bueno, hem tingut la sort i la sensibilitat i la determinació de fer alguna cosa i hem encertat nosaltres a fer pues, el Quan el Malve d'Almansa o el Tio Canya o tantes cançons que han servit per al país.